Bon dia, xiquets i xiquetes de tercer de primària. Anem a continuar amb les classes de música i la fitxa d'esta setmana. En la fitxa d'esta setmana continuarem amb les mateixes posicions de flauta. Nota mi, nota fa, nota sol i nota la. Recordeu que la mà dreta s'ha de ficar baix i la mà esquerra dalt, d'acord? Dits, d'acord? Així com els tinc jo ara. I el que anem a treballar també és la sonoritat de la flauta. Per què? Perquè moltes vegades quan ens fiquem a tocar la flauta ens ix un so distorsionat, un so que no és bonic, sona lleig. Per tant, anem a treballar com podem fer que la flauta dolça sone d'una manera dolça. Mireu, us l'he escrit així en la fitxa i diu que el primer que s'ha de fer és col·locar la flauta sobre el llavi inferior. D'acord? No l'hem de ficar ni dins de la boca, ni mossegar-la amb les dents, ni res. Únicament sobre el llavi inferior amb la boca de U. D'acord? La següent cosa és que no hem de mullar-la ni res d'això. Hem de tindre la boca seca. La flauta ha d'estar sequeta, d'acord? Quan la treguem de la boca, per a que tampoc se vagi a deteriorar ni res. Tampoc hem de bufar fort, però si bufem massa suau és possible que l'aire no isca. Ha de ser una quantitat d'aire suficient per a que isca el so, però que no siga molt forta, d'acord? Podeu practicar fent exercicis de bufar, vos fiqueu la mà i feu. I heu de notar una corrent d'aire que siga sempre la mateixa i que no siga ni molt fort ni massa suau. Per últim, també vos fique que vos pot ajudar a pronunciar la síl·laba tu, cada vegada que feu una nota amb la flauta. No vol dir que feu sonar la vostra veu, tu, sinó que pronuncieu la síl·laba sense fer sonar la veu. D'esta manera, recordeu, boca en forma de U, sobre el llavi inferior, llavis secs, bufar suau, tampoc molt suau, per a que isca un so. I per últim, recordeu, tu. Ara, aplicant aquestes coses, podem fer els exercicis amb les notes mi, fa, sol, la. Anem a practicar. Practicar diverses vegades, mi, fa, sol, la, pujant. I ara també podeu practicar baixant. La, sol, fa, mi. Per a practicar el tu, podeu agafar, per exemple, una nota, la nota sol, i fer. O la nota mi. D'acord? Per a que cada vegada la flauta vos vagi sonant millor. La cançó que vos he ficat per esta setmana és El ruquet va lent, que és una cançó que ja hem cantat moltes vegades però que no l'havíem tocat mai en flauta. Podeu llegir primer les notes, després el ritme i després les posicions. Les notes, la cançó ja la coneixeu, per tant passem directament a les notes. Seria mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. Veieu que té dos puntets, per tant vol dir que se tornaria a repetir. I podeu cantar les notes diverses vegades i després el ritme. Ti, ti, ta, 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 ti, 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 ta, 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 ti, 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 ta. Quan ja tingueu el ritme i les notes
més o menys segures, podeu començar a treballar per trossets les posicions. Jo vos les repasse així per a que les tingueu clares, d'acord? Seria mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. I si l'escoltem en flauta, tot això seria la part de flauta que dureu per aquesta setmana. La segona part seran activitats escrites molt senzilles. Vos he ficat una sèrie d'instruments de diferents famílies i vosaltres heu de classificar-los en corda, vent i percussió. Us he ficat també algun xicotet recordatori de les famílies d'instruments i fins i tot està el nom dels instruments. La següent setmana podria ser esta mateixa activitat però sense el nom dels instruments. Vosaltres ja haureu de saber quin nom tenen. Per tant, esta fitxa vos serveix per a fer l'exercici però també per a recordar el nom dels instruments i el tipus de famílies. Després un repasset de les notes musicals i per últim una activitat que ahir vos ficaré un enllaç, ahir se suposa que teniu un enllaç, que li cliqueu a l'enllaç i així podeu fer l'exercici de dictat de notes, d'acord? Per últim tindreu el solucionari que podreu consultar-ho per a corregir-vos les activitats. Espero que vagi molt bé la setmana i que estigueu tots bé. Adeu!